Què tal, com esteu? Avui som diumenge i us explicaré el conte del mapa de les dents. Un dia, aquí en el planeta vermell, els habitants es van decidir a comptar les dents. Van agafar el mirallet màgic i van començar a comptar les dents. 1, 2, 3, 4, però de sobte, quan estaven comptant, van veure que una dent es movia. Era un incisiu. Ells estaven enfilats a sobre. No pot ser, es deien, perquè es mou aquesta dent. Els habitants no ho entenien. Ells ho feien tot bé. De dia tiraven aigua al planeta perquè estigués net i humit. I quan es feia de nit, raspallaven el planeta perquè estigués blanc, net i a punt pel matí següent. Perquè el planeta està creixent, els hi va contestar una veu des de fora. Era el dentista. El dentista els hi va explicar que quan el planeta és petit, les dents són petites i es diuen dents de llet, però que quan el planeta es va fent gran i creix, les dents de llet cauen i surten unes dents molt més grosses, molt més fortes i molt més blanques, que es diuen dents definitives. I què passaria si el planeta es fes gran i les dents de llet no? Van preguntar els habitants del planeta. Que les dents serien massa petites, va contestar el dentista. I què passaria si les dents de llet caiguessin, sortissin les dents definitives, però el planeta no creixés? Van preguntar els habitants. Que les dents serien tan grosses que no hi cabrien, va contestar el dentista. El dentista els hi va donar un mapa. Era el mapa de les dents, perquè els habitants poguessin saber per quins llocs sortirien les dents definitives. Els habitants del planeta vermell van riure. Volien saber quan i per on sortirien les noves dents. Així que es van enfilar sobre la dent de llet i van començar a saltar i a ballar perquè aquella dent caigués. I el pròxim dia us explicaré què van veure en el mapa de les dents.